Estimats veïns i veïnes de la Pobla de Vallbona, arriba el Nadal i arriba una època d'alegria, on ens reunim amb les persones més volgudes i amb tots fem balanç de l'any que està a prop d'acabar i sobretot formulem els nostres desitjos per a l'any que està a punt de començar. Vull iniciar este missatge de Nadal amb una paraula, esperança. Tots sabem la situació per la que travessem i per això, ara, més que mai, vull enviar un missatge d'optimisme, perquè amb l'esforç conjunt de tots anem a eixir d'esta situació. Tenim un gran potencial, els nostres veïns i les nostres empreses. La Pobla de Vallbona viu el procés de transformació més gran de la seva història, amb noves infraestructures com la ciutat esportiva, millors accessos i millors servicis. La modernització que experimentem i la creació de noves oportunitats per a millorar la qualitat de vida dels veïns i veïnes de la Pobla ens han de portar segur a un futur millor. Des de l'Ajuntament tenim dues prioritats, l'austeritat i ajudar als que més ho necessiten. Este mes de gener obrirem el Centre Integral d'Atenció a la Discapacitat i, com no, tenim en marxa diverses iniciatives per a fomentar la formació i l'ocupació, especialment entre els col·lectius més desfavorits. Un treball que es complementa, com no podia ser d'una altra manera, en facilitar que les empreses vinguin a invertir a la nostra localitat. Per últim, i com vaig fer l'any passat, vull, si em permeten, donar-los un consell. Enguany, més que mai, confiem les nostres compres i regals de Nadal al comerç de la Pobla. Recolzant tots el nostre comerç, impulsem el creixement del nostre poble. Per acabar, vos desitjo a tots un bon Nadal i un feliç any nou, renovant el meu compromís de servir a la Pobla de Vallbona.